Hola, soc Ferran Martínez, soc psicòleg i formador de la FAPA Castelló-Penyagolosa. Enguany anem a presentar les xerrades que donarem el curs proper, que espero que siguin interessants i que us apunteu. Com podem donar solucions per previndre des de casa un problema que està donant-se i que és greu i que entre tots podem solucionar-lo. Donarem això, pautes perquè els nostres fills, si són objecte d'algun problema, ho puguin dir, o pautes per si realment podem evitar que en casa neixi aquesta problemàtica que pugui afectar a l'escola. La idea és que participem amb xiquets a l'hora de relaxar-nos i farem un taller vivencial en el qual tots participarem i aprendrem com relaxar-nos i com visualitzar i com fer un poquet d'atenció plena des de casa. L'altre és el de com gestionar la relació amb els nostres adolescents de forma positiva, resolvent els conflictes de forma positiva. Molt important, normalment utilitzem el càstig com única ferramenta educativa i podem utilitzar altres coses, altres estratègies que anirem ensenyant en aquesta xerrada. Reflexionar, pensar, perquè els nostres fills puguin aprendre això, a parar. De vegades són impulsius, no pensen les coses, actuen precipitadament i els ensenyarem unes pautes als pares perquè puguin ensenyar als seus fills a aprendre a parar, a reflexionar i a responsabilitzar-se dels seus actes. Evidentment, sempre en funció de l'edat que tinguen. Això són les xerrades que donaré el curs que ve. Espero que siguin del vostre interès i us apunteu. D'acord? Gràcies. Adéu.